Sempre és un plaer vindre així. Dos prèvies, una volen gravar-ho i vaig enganxar, si ves que caic, és que he tropeçat en el cable i si s'acosteu a algú vos enramparé. Segona, deixeu-me, ja ho vaig dir l'altre dia, però aprofitant que estem així, felicitar als companys de VilaWeb Ontinyent pel Premi Benicadell, que ens ha fet sentir molt orgullosos a tots els altres companys de VilaWeb, i agrair també sobretot als subscriptors de VilaWeb, que abans hem estat una estona, ens han ensenyat a l'aula de l'Escola Republicana, agrair, suposo, en nom de tots el detall que hem tingut d'ensenyar-nos tot això. A mi m'agrada, jo estic a la vostra disposició, fins demà a les 11 crec que no tinc res, vull dir que per tant podem estar tant com vulguem. Jo faig una proposta, si us sembla bé, i si no la canviem. A mi m'agrada, com que entenc que és un tema que té moltes arestes, a mi el que m'agrada fer és, si me deixeu 10 minuts, situar una miqueta el que jo crec que són els grans temes, l'explicació, no de tot el llibre, però sí un poc l'explicació de tot això, i després deixar-me dur per vosaltres, és a dir, que sigueu vosaltres els que d'alguna manera plantegeu temes, curiositats o opinions o debats, diguem, i jo intentaré jugar en aquests temes i en aquestes opinions. Insistís, per mi fins demà a les 11 no n'hi ha res a fer, per tant podem estar així tant com vulgueu. El llibre naix d'una voluntat, com sabeu alguns de vosaltres que sou lectors de VilaWeb. Jo cada matí, de fet cada nit me toca escriure l'editorial. De fet fa més de 20 anys que escric un article diari, que és una cosa un pèl esgotadora, però que te crea un hàbit, no? I jo sempre dic que te crea l'hàbit d'anar en la llum curta, perquè sempre estàs en les llums curtes mirant el que està passant immediatament, el que va passar ahir, el que passa demà, i una miqueta fa temps que tenia ganes de posar la llum llarga, no? I de dir, a veure, no tant el que està passant immediatament com una visió un poc més a mig termini. I evidentment el que va passar l'11 de setembre a Barcelona em va donar una magnífica oportunitat de posar la llum llarga, i de dir, no només el dia a dia concret, sinó realment què ha passat. És a dir, com és possible que de sobte estiguem, quan va eixir el llibre era un pam de la independència, jo diria que ara ja són 3 o 2 dits, no crec que arribi al pam, com és possible que Catalunya es vagi a proclamar independent i com ha passat això, i per què. I un poc la idea del llibre és això, a partir dels editorials, n'hi ha molts editorials seguits, n'hi ha 3 parts, que 2 parts treballen a partir d'editorials posant-los en context i una tercera és completament nova, li he dit Un país que vull, perquè crec que el més important de tot, i és el que a mi m'agrada més remarcar, és que la independència és un procés constituent. La independència és un full en blanc i, per tant, el país pot començar a pensar-se sense hipoteques. A mi m'agrada explicar una hipoteca, ja que estem en una escola l'explicaré, que és, per exemple, que la majoria de països europeus només tenen escola pública, no tenen escola privada. Si nosaltres tenim escola privada és perquè a l'any 75, la transició, una de les hipoteques que vam carregar amb ella va ser que l'Església Catòlica era molt potent i va imposar l'escola privada com a tal. Quan tu proclames la república, que és el que passarà, hi ha un full en blanc i no tens per què mantindre l'escola privada i pots discutir de tot. Qualsevol cosa es pot discutir. No n'hi ha res que siga obligat a complir, sinó que és un full en blanc. I jo crec que a Catalunya, al Principat, això s'ha entès molt i la gran alegria que la gent demostrava l'11 de setembre, per una banda era per sentir-se poderosos, un poble que se sent poderós, i per una altra banda per saber que tot el que no ens agrada, i ahir incloc la corrupció i els partits polítics com funcionen i tot el que vulgueu, tot el que no ens agrada, n'hi ha una oportunitat única de canviar-ho tot, de socarrel, que és el procés constituent que significarà la creació de la república. El llibre, de tota manera, el que insisteix molt, a part d'això, que després podem parlar de moltes coses d'aixes, el que intenta explicar és com ha passat això, perquè per a molta gent ha estat una sorpresa, per a mi no, he de dir-ho, i de fet en el llibre n'hi ha editorials de l'any 2005 o 2007 que jo ja dic que això acabaria així.
cosa que em permet tindre una certa autoritat per a les coses que dic a partir de després d'això. Però sí que és veritat que per a molta gent ha estat una gran sorpresa, ha estat una cosa insospitada. Llavors, a mi m'ha agradat explicar per què ha passat això. Jo crec que n'hi ha tres grans qüestions per les que ha passat això i dues grans explicacions, que són els 10 minuts que vos robaré soltant la meva peorata. Les tres qüestions que han passat són molt clares. La primera i la més important, sense cap mena de dubte, és el trencament del pacte no escrit que es va firmar durant la transició. Durant la transició va haver un pacte no escrit, com que la transició va ser que no guanyà ningú, el franquisme va haver d'acceptar la democràcia, però els demòcrates no vam ser capaços de guanyar el franquisme i vam tindre que fer aquesta cosa a mig camí que encara anem arrossegant. Com que va passar això, algunes coses se sobreentenien més que no es fixaven. I va haver un pacte bàsicament amb les grans forces nacionalistes basques i catalanes, que serien les dues més potents, que consistia en dir: tenim molta feina, hem de fer la democràcia, hem de modernitzar l'Estat, hem d'entrar a Europa, hem de tal, pactem que anem tots junts, que no n'hi ha un procés de separació, i a canvi l'Estat respecta unes certes particularitats, especialment lingüístiques. D'acord? Bueno, això va anar funcionant. Va anar funcionant exactament fins que apareix un senyor que es diu José María Aznar, que jo proposo que el dia de la independència en tots els pobles li facin un monument, perquè és l'home que va trencar la transició. Este home recupera el discurs franquista. La dreta més dura continua sent sociològicament franquista i este home recupera la sociologia del franquisme, la torna a posar al centre de la vida pública espanyola i és el que estem patint ara. És això. I part d'aquesta recuperació d'aquesta sociologia franquista és que els catalans són enemics. I ja està. Llavors comença, sobretot quan ell arriba al poder, paradoxalment a través d'un pacte amb Convergència i Unió. Però, en fi, aquestes coses també es poden explicar en detall i tenen la seva gràcia. Però quan ell arriba al poder, impulsa un exercici de recentralització de l'Estat molt més dur encara que el que s'havia intentat en algun moment per part del Partit Socialista, infinitament més dur, i que a més provoca un cruixir de les estructures bàsicament del Principat, però jo crec que ahir ja ens està arribant també al País Valencià, on ja comença a haver sensacions de que això ja no s'aguanta. Tots sabeu a què em referisc: infraestructures centralitzades, despreci del corredor mediterrani, despreci de l'economia productiva, etc. I, evidentment, agressió lingüística. Agressió lingüística que al País Valencià estàvem una miqueta acostumats, però que al Principat no estaven acostumats. Al Principat no n'hi havia polèmica lingüística. Simplement n'hi havia una entesa de tots els partits, en el sentit que, per exemple, ningú discutia que l'escola era en català, ningú discutia... Eren grups molt minoritaris que no tenien cap representativitat social. Quan de sobte Aznar enceta aquella política que a més es tradueix en insults, agressions, aquesta cosa permanent del tal, bueno, una part de la societat catalana comença a dir: sí, què està passant? Això què és? Què va això? I especialment quan comencen a atacar l'escola i quan comencen a atacar el dret a l'ensenyament en català, etc. Com sabeu, estem arribant a extrems increïbles. L'altre dia, aquesta normativa que no s'aplicarà, segons la qual només que un xiquet a l'aula demana que es parli en castellà, tota l'aula ha de parlar castellà. Vull dir, coses realment que ens tornen al franquisme, directament. Això té un punt clau, que és la sentència famosa del Tribunal Constitucional contra l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. I aquesta sentència s'ha de llegir perquè conté coses que expliquen la irritació de Catalunya. Primer, Catalunya el que fa, i això és feina bàsica del president Maragall, el president Maragall era un gran espanyolista, però era un gran espanyolista a l'estil dels espanyolistes de la República. És a dir, era un espanyolista que no entenia que ser català i ser espanyol sigui contradictori i que pensava que podia haver, per dir-ho en la terminologia antiga, una Catalunya gran dins d'una Espanya gran. I ell feia
Maragall se n'adona que el que ha de fer Catalunya és fer-li una proposta a Espanya. Dir-li, no, vosaltres sempre ens pregunteu què volem els catalans, però què voleu els espanyols? Llavors fa un estatut molt agossarat. Un estatut que realment, article 1, Catalunya és una nació, punt. Això era l'article 1. I ho fa des de la creença en la legalitat. I aleshores es provoca un procés que és que l'Estatut d'Autonomia s'aprova al Parlament de Catalunya em sembla recordar que era el 86% dels vots del Parlament, per tant, amb una majoria hiperqualificada. De fet, només el Partit Popular està fora del consens. Catalunya accepta que aquest estatut va a les Corts de Madrid i que les Corts de Madrid, en funció de la legalitat, tenen dret a retallar-lo. Allí ja passa un ribot que ja causa perplexitat, però que la gent l'accepta, diu, bueno, vale, tot allò de l'Alfonso Guerra, hem passat el ribot i no sé què, tal i qual. Aleshores l'aprova les Corts Espanyoles. Quan l'aproven les Corts Espanyoles, aquell estatut passa a ser llei orgànica de l'Estat, és a dir, no és legislació catalana, sinó legislació espanyola, llei orgànica de l'Estat. Malgrat la retallada, aquest estatut es vota en referèndum, i el sí, i quan ja està tot fet, de sobte n'hi ha uns senyors d'un tribunal, que a més és un tribunal molt mal considerat, perquè n'hi havia que ja tenia que haver abandonat el càrrec, n'hi havia no sé què, molt mala fama, i de sobte n'hi ha uns senyors d'un tribunal que ells solets decideixen que no, que tot això que dos parlaments i la ciutadania han aprovat no val, i que val el que ells diuen. Això causa perplexitat. Això, la societat catalana, que és una societat amb una cultura democràtica molt profunda, es queda perplexa. Com és possible que passi això? Llavors n'hi ha la primera manifestació, de fa 2 anys, organitzada per Òmnium Cultural, una manifestació que es convoca en defensa de l'Estatut i que es converteix en la primera gran manifestació independentista. Moltíssima gent a Barcelona, clar, vista la d'ara, no són tan gros, però moltíssima gent cridant independència, però no era convocada per la independència, aquesta manifestació. Eixe desencant de dir, ens ha enganyat, el pacte que havíem fet l'heu trencat, és la base central de lo que està passant. La gent ha dit, ens heu enganyat, si ens heu enganyat, ahí vos quedeu. Però això no és tan fàcil. N'hi ha 2 coses més que canvien l'escenari. Una primera, si voleu, és tècnica, però té una importància, a mi m'agrada remarcar-la, perquè crec que la gent no és conscient de la importància que té això, que és que el sistema de partits català s'eixampla. Catalunya mai ha sigut bipartidista, exactament, però n'hi ha hagut moments que, diguem, entre Convergència i Unió i el PSC pràcticament s'ho menjaven tot. Avui al Parlament de Catalunya n'hi ha 10 partits. I l'independentisme, que durant una època era la marca d'Esquerra Republicana, al d'eixamplar-se tot, passa a ser una marca compartida per molta gent. De fet, avui en dia, poc més o menys, es declaren això que eufemísticament es diu partidaris del dret a decidir, des dels democristians d'Unió fins als anticapitalistes de la CUP. Per tant, un ventall que jo crec que difícilment trobaríem alguna cosa equiparable a Europa. Partits d'una ideologia absolutament contradictòria entre ella, tots coincideixen en dir que la independència és el procés. Això és molt important. Segurament si la independència haguera seguit quedant com la proposta d'un sol partit, no estaríem on estem. Tercera raó, i jo crec que la fonamental per explicar, la fonamental és el desencant, però la fonamental que explica la proposta. Les consultes populars per la independència. Un moviment extraordinari. Que tots recordareu, és a dir, 1 milió de catalans acaben votant en referèndums absolutament il·legals, organitzats per la pròpia població, amb un nivell d'autoorganització popular increïble, i els referèndums aconsegueixen 2 coses, posar en la ment de la gent 2 coses. Primera, que tu pots canviar la realitat. Quan tu vas i votes sí, ja està. Ja eres conscient de que amb això només estàs canviant la realitat. Encara que aquest referèndum sigui il·legal, ja saps que arribarà el referèndum legal. Però hi ha una segona clau, importantíssima. Els partits
nacionalistes estaven molt barallats entre ells. Molt. Tots recordareu l'època que Esquerra Republicana estava en el tripartit, Convergència en l'oposició, estaven molt barallats entre ells. Els referèndums, perquè es fan en base local, perquè es fan entre gent que es coneix, perquè generen un missatge comú, provoquen que apareix un discurs transversal. I a tots els pobles, la gent de Convergència, d'Esquerra, d'Iniciativa, es posen a treballar junts. I això fa molt. Això és, per mi, el gran canvi. De sobte se n'adonen que tenen un objectiu comú. Com diu el David Fernández, el diputat de l'ESCUP, només coincidirem un segon. El segon que estarem apretant el botó de dir independència sí en els nostres escons. Però ja sabem que n'hi ha un segon on coincidirem. I per tant, treballem per això. Només un segon, però aquest segon coincidirem. Aquests tres són les raons que porten a l'esclat de l'11 de setembre. Evidentment, després de l'11 de setembre, tot corre. Perquè, clar, l'11 de setembre penseu que estem parlant, tot el món està d'acord en que és la manifestació més gran de la història. No sé si la xifra del 1,5 milió és l'adequada o no, però estem parlant d'una mobilització. Em sembla recordar que el president Mas, quan va anar a Madrid, va dir si això fora a nivell espanyol, crec que va dir 7 milions de persones haurien d'estar al carrer. Clar, que tu veus una manifestació de 7 milions de persones, no te quedes indiferent. I ahir passa el que passa, és a dir, que els partits polítics catalans, a la vista de la claretat amb la que la població s'expressa, decideixen fer el pas. És molt important el que passa l'11 de setembre. L'11 de setembre és una manifestació convocada explícitament per la independència. No és una manifestació com l'anterior pel dret a decidir o per l'Estatut on la gent crida independència. No. És una manifestació convocada ja per la independència. I la riuada de gent per la independència que de sobte apareix als carrers de Barcelona deixa desconcertat i bocabadat a tothom. Però això és el canvi. A partir d'ahir comença una etapa nova de la història de Catalunya, clarament, i jo crec que de la història de tot el nostre país. He dit que n'hi havia 3 raons, són aquestes 3. Evidentment, a partir d'ahir l'estat espanyol comença a equivocar-se en tot, perquè per mi l'altre moment clau que jo no puc entendre de cap manera com això és possible que passe és quan, després de la manifestació de l'11 de setembre, Artur Mas se'n va a Madrid a pactar el pacte fiscal, havent acordat amb els partits catalans que deixaran a l'Estat temps per negociar fins a Sant Joan del 2013, és a dir, que ara estaríem en ple temps encara de negociació, i Rajoy, en compte de dir-li crearem una comissió, fem un estudi, diu no. Això no és incomprensible. Des del punt de vista polític és simplement increïble. Com algú pot tancar la porta d'una manera tan inconscient i irresponsable i com això, evidentment, desencadena la fugida. Ja està, doncs si és que no, ens n'anem. Deia, aquestes són les 3 raons i n'hi ha 2 arguments també importants a banda. 2 arguments que per mi, jo els dic que uns són interiors i uns són exteriors. Els interiors és la consolidació d'un missatge independentista extraordinàriament seriós. Avui l'independentisme té resposta a totes les preguntes. Tu vas a qualsevol lloc del Principat i te fan qualsevol pregunta i saps el que has de respondre. I això ha estat una feina d'intel·lectual col·lectiu de molta gent que ha anat generant un discurs en el qual n'hi ha una frase, n'hi ha 2 temes que són centrals. Primer, dir-li a la població que amb la independència es viurà millor. I no dir-li-ho, demostrar-li-ho. Demostrar-li-ho sobretot a partir de l'espoli econòmic i de la mala financiació. Espoli econòmic i mala financiació que el País Valencià també té, fins i tot més alt que el Principat. Aquesta és la primera pedra que impacta. La segona pedra ideològica que impacta és vincular independència i democràcia. Això és fonamental. Vincular el dret de votar, la democràcia, com a gran element. El fet que la independència és més democràcia. I inocular-li a la gent al cap la idea de que pot decidir.
de que no tenim per què conformar-nos en aquest sistema que tenim, sinó que podem decidir com a poble i podem canviar el sistema com a poble si som capaços d'organitzar-nos i fer funcionar. I aquestes dues idees són poderosíssimes i en un període molt ràpid de temps s'escampen a una velocitat impressionant. Ara n'hi ha un segon element, que és l'internacional. La comunitat internacional de sempre ha tingut regles per la independència. Bàsicament, després si voleu podem parlar-ne d'això, bàsicament les convencions de Viena deixen molt clar com s'ha de fer un procés d'independència. Però han aparegut alguns fets pel camí des del punt de vista internacional que encara han ajudat més al procés. Clar, jo abans dia, al 75 hi havia una espècie de pacte. Tots sabem, però, que al 75 no es podia plantejar la hipòtesi de la independència perquè estàvem en plena guerra de blocs, Rússia, Estats Units, era impossible moure't, estàvem tots presoners. Ara no, ara la comunitat internacional està disposada a aquestes coses. I sobretot n'hi ha un fet extraordinàriament important que és la sentència de la Cort Internacional de Justícia de la Haia sobre Kosovo. Això és fabulós. I això és una peça major jurídica que el que fa és, a partir de les convencions de Viena i a partir d'una sentència anterior sobre Timor, però solidifica el dret a la separació. I per primera vegada la comunitat internacional té un manual amb el dret a la separació. És veritat que la sentència de Kosovo és sobre Kosovo, però la mateixa sentència, i el tribunal ho diu, constantment parla en plural perquè és exemplificadora i diu coses importantíssimes. Una, sobretot, d'una dimensió colossal. Quan aclareix, diu, no hi ha res en l'ordenament jurídic internacional que puga ser usat per a previndre la voluntat d'un poble de ser independent. Ningú pot argumentar cap norma internacional per a evitar la independència d'un país. I encara ho concreta més dient, moltes constitucions del món inclouen pàrrafs o articles que parlen de la inviolabilitat de les fronteres, la unitat territorial, etc. I la Cort diu això sempre s'ha d'interpretar contra un altre estat, però no contra el poble. És a dir, les fronteres espanyoles són inviolables pels francesos o pels portuguesos, però no per un grup d'espanyols que vulgui crear un estat nou. I això és importantíssim, perquè això canvia completament l'enfoc. De fet, en aquest moment Espanya es queda sense arguments. Eixa és la raó per la qual està tan obcecada amb el tema de Kosovo, que té una part d'espectacle, perquè, per exemple, no ens expliquen que el govern espanyol no reconeix a Kosovo, però paga la policia i la justícia de Kosovo com tots els membres de la Unió Europea estan pagant la policia de justícia de Kosovo. Això no volen que se sàpiga, però això està passant. I, en fi, ara ja han arribat al ridícul extrem, perquè ara ja, quan Sèrbia reconeix a Kosovo, que Espanya diga que no el reconeix, en fi, ja porten una bona etapa, perquè amb això del la pau i tot això realment estan sent molt creatius últimament, però en fi, fa riure. Clar, tu agarres les tres coses que han passat i aquests dos grans arguments i te trobes la situació en la que estàs. La situació en la que estàs i el que va passar immediatament ho explico ràpid i en tot cas matisarem després. Si agafem les dades de les últimes eleccions, que per tant no estem parlant ja d'enquestes, estem parlant de vot real. Si agafem les dades de les últimes eleccions a les quals els partits han anat dient clarament quina és la seva opció de futur i per tant ningú pot dir que se sent enganyat per el que han dit. Si agarrem aquestes dades, els partidaris del sí guanyen per més del 70%, amb més d'un 80% de vot, que és molt alt. De fet, és el vot més alt que es produeix mai en les eleccions catalanes. Què vol dir això? Que el 100% de vot no existeix, no s'ha vist mai. Bueno, Franco tenia el 101%, però això era una altra història. Diguem, en una democràcia no existeix. Per tant, imaginem que n'hi ha un 10% més de vot encara i imaginem que aquest 10% de vot tot vota que no. Així tot, la independència guanya pel 65%, que és molt més que el 55%, que és el que la Unió Europea demana, o va demanar en el cas de Montenegro. Per tant, ara mateix, en aquest moment, això pot canviar, però en aquest moment és indiscutible que la independència guanya el referèndum de carrer, sense cap mena de problema.
Ara, què passarà? Com passarà això? Bé, només n'hi ha dues possibilitats que se subdividirien en tres hipòtesis. Les dues possibilitats són: el procés d'independència es farà d'acord amb Espanya o en desacord amb Espanya. D'acord amb Espanya seria la forma civilitzada i raonada, és a dir, que el govern de Catalunya i el govern d'Espanya pacten un referèndum. Seria la millor hipòtesi per a Espanya, perquè amb un referèndum tens un 50% de possibilitats. Sense un referèndum tens un 0% de possibilitats. Però, en fi, sembla que no ho vulguin entendre. I realment tota la teoria que evoquen i que fan circular sobre dret i deixar de tal i dret no s'aguanta, perquè a més Espanya últimament té molt mala sort. Munta el número de Kosovo i Sèrbia reconeix Kosovo. Diu que no sé què, i tenim l'exemple d'Escòcia. L'exemple d'Escòcia és molt important. I és molt important perquè a vegades això no s'explica ben explicat. La Gran Bretanya no reconeix el dret d'Escòcia a ser independent. Passa exactament igual que amb Espanya. Gran Bretanya diu que Escòcia no té dret a ser independent. La Constitució, sabeu que no n'hi ha una Constitució a la Gran Bretanya, però diguem, el que seria l'equivalent a la Constitució no preveu la hipòtesi de que Escòcia sigui independent. Però, i l'important és el però, des del punt de vista democràtic i aplicant una concepció positivista del dret, si els escocesos han votat per dur el govern d'Escòcia a un partit que vol la independència, nosaltres hem de trobar la manera de solucionar aquest problema. I l'única manera imaginable de solucionar un problema en democràcia és preguntant. I per tant, Gran Bretanya cedirà a Escòcia el dret a votar. L'acte formal que es produirà al setembre de l'any que ve serà no que Escòcia convocarà un referèndum, perquè això Gran Bretanya diu que no tenen dret, sinó que Escòcia, Gran Bretanya, cedirà al govern escocès el dret a votar, en aquest cas concret i en aquesta forma concreta. Això podria passar amb Espanya, i després explicarem coses. Segona hipòtesi, imaginem que no, que Espanya segueix en la forma que continua en la forma en la qual està. Bé, això, si és així, acabarà amb la proclamació, això que diuen la proclamació unilateral de la independència, que els que sigueu mestres de llengua ja coincidireu amb mi que és redundant, perquè tota proclamació és unilateral, per tant no caldria dir la proclamació unilateral, però bueno, s'ha posat de moda dir-ho així, deixem-ho així. Que pot passar de dues formes. Una, que és la que ara mateix és prevista, és que en aquests moments el Parlament de Catalunya està debatent una llei de consultes. Per tant, amb la legalitat catalana a la mà, i és clau i fonamental la declaració de sobirania que es va produir al febrer, amb la legalitat catalana a la mà, el Parlament de Catalunya podria convocar una consulta, encara que no la reconeguera l'Estat espanyol. És previsible, però, que abans, tal com s'estan posant les coses, l'Estat espanyol faci un acte de força que podria arribar a dissoldre el Parlament de Catalunya. Si passa això, simplement jo m'imagine, més que imagine, que si avui el govern espanyol decreta la dissolució del Parlament de Catalunya, l'acte immediatament posterior és que el Parlament de Catalunya es reuneix i proclama la independència i s'ha acabat. I és una altra possibilitat, que derivarien totes dues últimes en un conflicte internacional. És a dir, Catalunya hauria de fer dues coses: controlar efectivament el territori, fer que aquesta independència fos real, que això seria relativament fàcil, amb algun problemeta, però relativament fàcil, i la segona, que seria anar a la Cort Internacional de l'Haia i exposar el cas i reclamar que la Cort Internacional de l'Haia valide el procés independentista català, cosa que a la vista de lo bé que ho estan fent fins ara, perquè s'ha fet molt bé tot el que s'ha fet amb la declaració de sobirania, les eleccions, tot s'ha fet exquisitament d'acord amb la legalitat internacional, i tenint en compte la sentència de Kosovo, això és una batalla guanyada. La Cort Internacional de Justícia no pot dir per Catalunya el contrari del que ha dit per Kosovo, i per tant, això és una batalla guanyada. Aquesta és la situació. Ahí és on estem ara. Jo crec que
com deia el Pep, jo he viscut bastants independències en directe, països que s'han fet independents, que els he seguit treballant com a periodista, que he estat la nit que s'han proclamat independents allà, etc. I n'hi ha una teoria que un amic meu li deia la teoria de l'événement, era un amic francès, la teoria de l'esdeveniment. És a dir, encara que soni estrany, jo conec països que s'han fet independents sense adonar-se'n. I que quan ja eren independents han començat a adonar-se'n que s'havien convertit en independents, Eslovènia, clarament. La independència, tots tenim la imatge que és una nit de Reis espectacular, que tu t'excites depenent i t'alces independent, i això no és així, no és veritat. La independència no passa res, la nit de la independència no passa absolutament res. La meva filla major, que és politòloga, va trobar l'analogia. La nit que fas 18 anys, normalment no passa res. A vegades tens sort i passa alguna cosa, però normalment no passa res. Diu, però quan en tens 24 o 25, si gires els ulls, tot comença la nit que fas 18 anys. Jo crec que és una bona metàfora. La nit de la independència no passa res. El senyor del forn és el mateix, per les ràdios sonen les mateixes emissores, els semàfors van igual, no notes cap canvi. Però apareix el full en blanc i s'obre un període de 10 anys, i jo això ho he viscut en molts països, que són 10 anys increïbles, on pots canviar-ho tot. Als 10 anys no n'hi ha Déu que reconega el país on estàs. I per tant, jo crec que el que passarà molt ràpidament, jo crec que és una qüestió com a màxim, no sé imaginar-me que a finals del 2014, no sabria imaginar-me com a finals del 2014 Catalunya encara forma part d'Espanya, no sabria explicar si això passarà, no ho sabria explicar massa, per tant no estem parlant d'un procés que durarà segles. Jo crec que això és el que va passar ara i en tot cas, si vos sembla bé, debatem a partir d'això el que vulgueu, com vulgueu i portem la discussió cap al camí que vulgueu, també cap al País Valencià, que a mi, com podeu imaginar, m'interessa d'una forma molt i molt especial. Manes tu, Pep? Sí. Pep dona paraules. Jo encara si no m'ho estarem, podria emplear la força militar per part d'Espanya? No. No. Jo crec que eixa és la gran derrota. Eixa és la gran derrota. És a dir, Espanya... A Catalunya n'hi ha hagut 5 ocasions, si contem, diguem, des del 1714, en les quals Catalunya ha estat a punt de separar-se. I en les 5 la força militar ho ha impedit, incloent la proclamació de la República l'any 31, que es va proclamar la independència i immediatament després es va haver de proclamar la República Federal perquè realment va haver una intervenció militar no comparable a la del 36-39, evidentment, però també. La gran derrota d'Espanya és que ara això no es pot fer. I per tant, l'argument últim que li permetia mantindre el sometiment de Catalunya, del País Valencià o de qualsevol territori de l'Estat a la idea d'Espanya ha desaparegut. I no es pot fer per 3 raons bàsiques. Una primera, que realment l'exèrcit actual d'Espanya no és un exèrcit colpista. Ahí dins n'hi ha gent rara, com en qualsevol organització. No ens enganyem. Totes les organitzacions tenen botxers de la vida que tu dius blanc i es posen a xillar negre. Que n'hi ha que uns quants extremistes, fixeu-vos a més que tots són militars de molta edat, molt vells, franquistes, etc. Que n'hi hagi això no invalida que, coneguent l'exèrcit espanyol actual, un exèrcit professional, integrat a l'OTAN, etc., aquest exèrcit no és colpista. I no crec, em sorprendria profundament que acceptara una ordre d'invadir Catalunya, que seria l'ordre que li hauríem donat. No crec que això passarà. Però com que no es tracta de tindre fe, n'hi ha 2 arguments que fan impossible que això passi. Un primer és que és un exèrcit integrat a l'OTAN, sota l'estructura de comandament de l'OTAN i sota tot tipus de caracteritzacions tècniques de l'OTAN. Per exemple, les comunicacions de l'exèrcit espanyol les controla l'OTAN. O
sigui, imaginem que diuen invadir Catalunya i l'OTAN desarticula les comunicacions. Els tancs s'haurien d'anar comunicant per WhatsApp, que és una cosa que, francament, molt operativa, no arriba a ser. Ara n'hi ha un últim argument que per mi és fonamental. L'estat espanyol actual té unes forces armades en la millor de les hipòtesis, posant guàrdia civil, posant-ho tot, traient-los de tot el món i concentrant-los tots en Catalunya, té unes forces armades de 125.000 persones. Amb 125.000 persones tu no pots controlar Catalunya. Per controlar Catalunya necessites mig milió de soldats. Perquè clar, si tu envies un soldat a Alcanar, ja m'explicaràs què collons estàs controlant tu a Alcanar, el corren a bofetades. No, si tu vols invadir, has d'invadir en sèrio. I per tant, l'estat espanyol no té ara mateix la capacitat operativa per invadir Catalunya. Jo, sincerament, crec que l'actual exèrcit espanyol no és colpista i que per tant això no passaria sota cap supòsit, però imaginant que passaria, no poden. Quan has dit els motius perquè per la situació on està a Catalunya en el moment que estem de la petició o de la demanda d'independència, això no és una cosa que ha vingut són els 2 de setembre. Això ve de fa anys. Jo crec que el punt d'inflexió seria en el 2004, quan es comença a editar llibres com l'espoli fiscal i companyia, quan se comença a generar aquesta base econòmica, que no la tenim oblidat, que és la base que està manejant això, és un motiu econòmic, al final és un gran motiu econòmic que ha provocat aquesta situació, i en el 2004 es comença a manejar les sensibilitats de donar bases tècniques i econòmiques de lo que està passant. I després, jo crec que un altre dels punts d'inflexió és quan el president Pujol es lleva la careta de pactar i diu jo també soc independentista i aquesta base social que hi ha a Catalunya que el tenen i tinguem com a guia fa el canvi. Jo crec que això no tinc cap manera que això és un punt. Sobre el tema econòmic, és veritat que el factor econòmic és molt important. És a dir, la gent sap que n'hi ha un robatori de recursos i sobretot jo crec que la diferència no és tant des del 2004 i abans, perquè Ramon Trias Fargas ja fa llibres explicant això. Des d'abans se sabia que això existia, però això, com si diguérem, no afectava massa la vida privada de la gent o la gent no ho vivia com que estava afectada. El que causa el clic, a parer meu, és quan de sobte la gent veu que a tu t'estan robant els diners i a Extremadura viuen molt millor que tu o que no sé què, o que en els diners que a tu te treuen, altres fan sempre el famós tema dels dentistes. La Seguretat Social catalana no paga el dentista i l'extremenya sí. I d'on ixen els diners per pagar el dentista a Extremadura? De València i de Catalunya, no ixen d'un altre costat. Per tant, la gent diu, home, jo ja deixo que això de la solidaritat ja ho accepte, però quan la solidaritat vol dir que l'altre viu millor a costa de la meva feina, home, això no té molt de sentit, no? Jo crec que en aquest sentit és important. Però tot i ser important, que afegeix un argument i que dona peu a aquest argument que he dit jo com un dels 2 grans missatges del sobiranisme de amb la independència es viurà millor, jo crec que realment en aquest moment el que n'hi ha és una profunda decepció moral. És a dir, tot això és molt important, però la gent se sent fastiguejada pel tracte que rep. I això inclou molt els insults, aquesta sensació de dir, bueno, hasta així hem arribat, no? Ja prou, ja s'ha acabat. Jo crec que això és el motor real. I a partir d'ahir el que sí que ha passat és que n'hi ha una arquitectura ideològica molt ben travada. Els estudis sobre l'espoli fiscal, sobre la mala financiació, sobre el desastre de les infraestructures, són estudis impossibles de rebatre. I per tant això dona un cos, una consistència a la reivindicació molt important. I això fa que efectivament un sector de població que no se sent sentimentalment nacionalista, perquè últimament circula molt allò de dir jo no soc nacionalista, soc independentista. I per què? Perquè jo no tinc cap sentiment nacionalista, però això és impossible seguir vivint en aquestes condicions. I això, per tant, és molt important. Sobre el tema de Pujol jo discrepo un poc,
perquè Pujol va anar darrere de la gent. O sigui, les bases de Convergència, les bases del seu partit, sobretot arran del procés de les consultes, es tornen totalment independentistes. Fins i tot el propi partit fa un congrés, ara farà un any, en el qual declara per primera vegada que la seva aspiració final és un estat independent. I Pujol no es manifesta com a independentista fins bastant després d'això. Ell ve darrere de la reivindicació. El que passa que sí que és veritat que un personatge com Pujol diga això, clar, això, diguem que és com pegamín enganxat al mig de la gent, no? I segurament, si el president Maragall no estiguera en les condicions de salut que està, podria haver dit el mateix i els dos presidents xunys dient el mateix, això seria una bomba de rellotgeria impossible d'aturar, no? Vull dir que en aquest sentit sí que és cert que la posició del president Pujol és molt important, però el president Pujol és dels últims que es puja al carro quan ja pràcticament tot el seu partit està en aquest carro. Ell al final marca la política, ell porta aquesta política, el partit Convergència i Unió porta la política del 2002, 2003, cap a això estem parlant de fa 11 anys. No, jo crec que ell no portava una política, la política del peix al cove que es deia no era una política independentista. Jo crec que ell fins al final creu que per a Catalunya, fins al final, no, fins fa mesos, creu que per a Catalunya és més convenient formar part de l'estat espanyol que no crear un estat independent, i simplement quan ja arriba un punt que ja és la famosa frase que ell fa quan diu, quan ell, diguem, que decideix fer-se independentista, diu, és que o ens fem independents o serem residuals, i com que jo no vull ser residual, doncs no tinc més remei que fer-me independent. I ho diu, no tinc més remei que fer-me independent. L'altre dia vaig estar llegint jo un article que parlava sobre els estudis que fan l'interès superior d'investigació científica d'estes, estadístiques, i parlava i deia que, preguntant a l'àrea respecte del País Valencià, deia que hi ha una majoria, però no me recordo un tant per cent, de valencians que fins i tot passava la majoria dels castellano-leonesos, manxeos i la Castella de l'Interior en quant al desig de que retornar a un estat central. Això no es podria utilitzar i podria passar en quant a referència. És evident que una intervenció militar, això està claríssim, però sí que podria haver una marxa verda d'esta majoria absoluta acaparadora que hi ha al País Valencià respecte al procés este. Pot passar alguna cosa en aquest aspecte de que convoquen els valencians per ofrecer noves glòries, anar i creuar el Sénia i ocupar, o pot ser que siga el contrari, n'hi haurà una bufarada d'aire nou que pugui canviar ja les estructures de la societat, o què creus tu? Estàs relacionat amb gent social, politòlegs, polítics, què pot passar aquí? Jo què sé, no immediatament, però jo què sé, un any o a les properes eleccions, que són el 15, no? Jo entrem al sac en el tema valencià, crec que és molt important. A veure, jo diverses coses sobre això. L'estudi del CIS, efectivament, diu que n'hi ha, el País Valencià crec que és la segona autonomia que voldria ser més espanyola. Sí, és la més espanyola de tot. Cosa que és francament sorprenent. Jo recordo un concepte sociològic que entre nosaltres el va popularitzar fa molts anys el Josep Vicent Marquès, que era la idea de la consciència fosca. A vegades la consciència s'expressa de la forma contrària a la que tu esperes que s'expresse. No és molt normal que una societat com la valenciana tinga un impuls d'aquest sentit i, per tant, pots arribar a interpretar que aquest impuls és per la por real a deixar de ser espanyols, per la situació de confrontació real que fa que una part de valencians
que en principi haurien de ser indiferents al tema, s'apunten al carro de l'espanyolisme per por a el que estan veient que està passant realment en el país. El que passa és que això és un wishful thinking, no tinc cap argument sòlid per a defensar això. Però sí que crec que hem de comentar algunes coses sobre la situació valenciana. Primera i molt important, o dues coses importants. Primera, sempre, històricament, sempre que Catalunya ha fet un pas endavant, l'eco ha ressonat al País Valencià. Sempre. La mancomunitat, la renaixença, la república, la transició, la manifestació del 9 d'octubre del 77, si no ho recorde malament, no s'explica sense l'11 de setembre del 77. Sempre que a Catalunya s'ha donat un pas, València l'ha fet a darrere. En una altra dimensió, però sempre l'ha fet. La independència de Catalunya provocarà reaccions al País Valencià, claríssimament. Quin tipus de reaccions? Jo crec que n'hi haurà de diferents tipus. Una, evidentment, l'Estat farà el que històricament ha fet, que és el cordó sanitari. Ja l'està fent. No és casualitat que a l'Aragó, en la Pau, així el que tenim, i a les Illes, per primera vegada, el balear aparega. És a dir, ells ja veuen, potser ja veuen que Catalunya se'n va i comencen a traçar la frontera i a dir, evitem el contagi. És una tesis... Vaja, durant la guerra l'obsessió del general Mola era tallar per Vinaròs. Quan la guerra dels segadors, els exèrcits reials els acampen al Maestrat. És a dir, és una tendència històrica, no? Parem això, no? La qüestió és, per dir-ho en paraules del president Pujol, serem assimilats finalment i per tant desapareixerem o n'hi ha possibilitat de plantejar la batalla. Jo personalment crec que estem en el millor moment per a plantejar la batalla, malgrat les apariències. Primera cosa, si fa 10 anys, algú haguera dit la immensa majoria del poble de Catalunya està per la independència, ens hagueren pres per bojos. Si fa 3 anys algú haguera dit la immensa majoria de Barcelona és independentista, ens hauríem pres per bojos. Si fa un any algú haguera dit la gran majoria del Baix Llobregat és independentista, ens hauríem pres per bojos. La gent canvia, i la gent canvia quan les coses canvien. I el Principat en això és una gran lliçó. És veritat que la consciència nacional del Principat és molt més alta que la nostra, ma non troppo. Jo sempre explico la meva situació personal. Quan jo vaig pujar al Principat a viure, moltes vegades me trobava gent de Convergència i cap a mi pensava, estos tios són d'Unió Valenciana, vull dir, culturalment, els que heu viscut allà ho heu viscut. La forma de moure's culturalment, són aquesta cosa, gens moderna, gens europea, i aquesta mateixa gent ha sigut capaç de provocar un canvi tan gran com este. Una. Dos, algunes de les coses que estan passant al Principat estan passant al País Valencià i són molt importants. Espoli fiscal. És molt important insistir en la mala financiació del País Valencià, com el País Valencià està infrafinançat i com ens estan robant diners que no és que estan servint per a ser solidaris amb altres territoris, sinó que estan servint per a fer rics altres territoris a costa d'empobrir-nos a nosaltres. I això és un missatge que va obrint-se camí i tots tenim al cap reaccions de les empreses valencianes. Jo sempre explico aquesta frase que li vaig sentir dir a un important empresari valencià quan va dir l'anticatalanisme ens ha portat a la ruïna. Doncs això. N'hi ha el factor europeu, n'hi ha el factor corredor mediterrani, aquell anunci extraordinari de Renfe que deia AVE Valencia-Madrid, acercamos a Europa. Serà Amèrica, no? Perquè Madrid està cap a Amèrica, no cap a Europa, no? Jo crec que ahir n'hi ha un brou de cultiu important. Crec que n'hi ha un segon element paral·lel al que ha passat al Principat, que així també està començant a passar, que és l'extensió molt profunda i molt forta del nacionalisme cívic. Al Principat és el nacionalisme cívic el que fa el tomb i els partits polítics donen cos a l'expressió del nacionalisme cívic.
I així tenim un nacionalisme cívic potentíssim. Potentíssim. En este país, la estructura més poderosa no estatal, és a dir, no financiada pels governs, és el nacionalisme cívic. Te'n vagis al poble que te'n vagis, n'hi ha nacionalistes, organitzats en Escola Valenciana, en l'Ateneu de Bétera, en no sé què, en 70.000 històries, en les colles de dimonis, en les muixarangues, en no sé... És d'una riquesa impressionant. Cada un a la seva batalla. Cada un a la seva batalla. I normalment no n'hi ha manera que ens posem d'acord. Però això existeix. De fet, en aquests moments, a més, amb la destrucció accelerada del Partit Socialista, que és una altra clau també al Principat, en aquests moments només hi ha dues maneres d'entendre el País Valencià. O l'entens com l'entén el PP, o l'entens com l'entenen els nacionalistes. I no n'hi ha terme mig. I en aquest moment, a més, el PP està en caiguda lliure. Perquè aquells factors que l'han fet triomfar ja no s'aguanten. En això estic d'acord totalment amb tu per la part d'Escola Valenciana, perquè portem més de 26 anys trobades, tal, i mai aplegava la situació sociopolítica econòmica adequada per poder aglutinar tots. Jo crec que a més hi ha un altre factor important, que és que per primera vegada en la història la consolidació del valencianisme polític és un fet indiscutible. No havia passat mai, ni en la República. Ara tenim compromís claríssimament i part d'Esquerra Unida, part del Partit Socialista inclús, que estan llançant un missatge que jo crec que qualsevol dia d'estos començaran a definir-lo com a sobiranista sense vergonya. I aquest missatge deu estar començant a calar a tenor del que diuen les enquestes, a tenor del que diuen tal i a tenor del que diu la realitat. A mi que m'expliqui algú per què ens hem passat 30 anys sense poder votar el 5% i de sobte amaneixem en el 12%. Algo té que haver passat, no? No serà un miracle, alguna raó deu haver. Jo crec que ahir estem entrant a un procés en el qual jo tinc una gran il·lusió, perquè veig una possibilitat molt clara, esta vegada, de que les coses s'acceleren també com es van accelerar al Principat. Poso un exemple només. N'hi ha una part molt important del que ha passat al Principat, que són els errors sistemàtics de l'estat espanyol. Si l'estat espanyol no fos tan ruc, tan burro, l'independentisme no estaria on està. Això ho sabem tots. Això ho sabem tots. I aquests errors, deixa'm acabar l'argument, aquests errors es repetiran al País Valencià. Tu imagina't ara només el 2015. Tu imagina que el 2015 Catalunya és independent i a les primeres eleccions valencianes després de la independència de Catalunya guanya, deixem-ho en una coalició de partits catalanistes, perquè ells tot això és catalanista. Té igual el que tu digues, país tot és catalanisme. I tingués, siga un Ximo Puig de president, o per què no, directament un president de Compromís. Es moren. I començaran a cometre error rere error rere error. A més, amb un problema afegit, que és que un dels seus grans arguments, que és l'anticatalanisme, que cal reconèixer que els ha funcionat meravellosament bé, quedarà molt desarticulat. Perquè, clar, amb Catalunya independent, l'anticatalanisme ja és una cosa que és completament diferent que estàs parlant. I a més, jo crec que ahir s'han fet moviments molt intel·ligents des del valencianisme de treure per això. A mi em fa la sensació, i en el cas Bankia es va veure per primera vegada, i l'actuació que està tenint el president dels Balears és claríssima en aquest sentit, que a partir d'ara, per al PP, per a la dreta espanyola, tot el valencià serà enemic. No faran un model de valencians són els nostres i un model de valencians són els enemics, sinó que tot el valencià passa a ser enemic. El PP a les Illes Balears fins ara tenia un sector catalanista, un sector que la cultura la tractava bé, podíem discrepar d'altres coses, però sempre ha tingut un sector, el PP a les Illes Balears,
que ja el voldríem així, molt decent en termes de llengua i cultura. La cosa està que tenen ara allà és una màquina contra lo balear, no contra lo català, contra lo balear, castellà i prou. Castellà i prou. I tot és sospitós. Els llibres de falla seran sospitosos, perquè no estaran en castellà. I la cosa més simple serà sospitosa. Jo crec que està començant a produir-se, i es va veure a Bànquia, a Bànquia el forat estava a Madrid. I com van reaccionar unànimement tots a Madrid? La culpa és valencians. No uns valencians, la culpa és valencians, tots. Jo crec que aquesta és la clau a partir de la qual començarem a construir el futur. Perquè tenim, jo crec que hem consolidat discurs, molt de discurs, i molt clarificador, hem consolidat estructures personals, públiques, col·lectives, organitzatives, i la independència del Principat és una bomba. Això és com Cuba i Filipines al 98 de fa 2 segles. Això és un sotrac. En el moment que Catalunya se separa d'Espanya, això és un sotrac per a Espanya d'unes dimensions colossals amb un valor mental increïble, que és que es demostra que es pot guanyar a Espanya. Catalunya demostrarà que Espanya pot ser derrotada. I això ho canvia tot, No és el mateix lluitar sense esperança que lluitar amb esperança. Això ho canvia tot, Per tant, jo crec que haurem de fer molta feina. No és comparable. Nosaltres no estem a un pam, estem a uns quants passos. Però jo crec que n'hi ha partida. Jo crec que n'hi ha partida i que tot això ens afavoreix molt. Espera, que hi havia un altre. He preguntat per els mitjans de comunicació. Des d'aquí jo vaig valencià, sembla que estem un poc desemparats. Comparat amb el 53, amb el legal, però és això que ajuda molt a veure les coses clares. És que des d'ací, aquests mitjans de comunicació, ho veiem prou clar. El que passa és que ha sigut un poc. Sí, el que passa és que això és un tema... Jo soc periodista i dirigisc un diari i, per tant, el que diré ara espero que s'entenga en la seva... en el que exactament el vull dir. Els mitjans de comunicació no importen. Té igual. El que diguin els mitjans de comunicació té igual. Els mitjans de comunicació són molt importants, però no tenen la possibilitat mai de conformar l'opinió pública fins a tal extrem que determinen què passa en un costat o en un altre. La Vanguardia és un diari espanyolista i és el gran diari de Barcelona. TV3 és una televisió que m'agradaria molt que fora catalanista realment, i que vista des de València és catalanista, però escolta'm, es passen el dia en l'Alonso dels collons, i no ens enganyem tampoc. Són una televisió profundament viciada des del punt de vista espanyol. I malgrat això, el Principat se n'ha anat. Els mitjans de comunicació són molt poc importants en un procés d'aquest estil, molt poc. El que passa és que sí que hem de tindre mitjans per comunicar-nos i per fer-nos funcionar. Ahir jo crec que internet ho ha canviat tot. No només parle per VilaWeb, sinó per 1000 iniciatives més. És evident que també el que ha passat al Principat, sense internet i sense que circulen lliurement les idees, els contactes, etc., tampoc s'explicaria. Internet ha trencat el sistema de mitjans, però els mitjans no tenen cap mena d'importància. A mi m'agrada explicar-ho amb una anècdota, si em permets. No recordo exactament, sembla que era setembre del 91, sabeu que Eslovènia proclama la independència. En aquella època no n'hi havia ni mòbils ni històries d'estes, i els periodistes, quan teníem que enviar una crònica als nostres diaris, el que fèiem era anar al diari local i demanar permís per usar una màquina que es deia Tèlex, que era una cosa antiquíssima, i aleshores per Tèlex enviaves la crònica a casa. El dia abans de la independència d'Eslovènia, jo vaig al diari Delo, que és el gran diari, era el gran diari d'Eslovènia i continua sent el gran diari d'Eslovènia, molt paregut a La Vanguardia. Jo crec que al País Valencià no n'hi ha res d'una dimensió tan arrelada en la societat com el Delo. Clar, entres allà, demanes permís, no sé què, i veus que n'hi ha una bronca. Fins i tot es van pegar. Què passa? La portada de demà.
La portada de demà del Delo, el principal diari d'Eslovènia. El dia que a la 1 estava convocat el Parlament d'Eslovènia per a proclamar la independència, ixa al carrer amb un titular de banda a banda que deia "Els polítics ens porten al desastre", un editorial defensant Iugoslàvia i una bandera iugoslava. Això a les 8 del matí. A la 1 es vota la independència, on per cert uns quants independentistes van votar contra la independència perquè no era prou independentista. Aquestes coses passen. Es proclama la independència i clar, jo a l'esperament vaig al Lelo a enviar la crònica i pregunte demà què fareu? La portada de l'endemà era Eslovènia lliure, la bandera eslovena i un editorial celebrant la independència d'Eslovènia. I clar, dic, xicos, expliqueu-me-ho. Jo ja entenc que la gent té morro, no? Expliqueu-me-ho. I el director tranquil·lament diu: home, si haguérem sabut que Alemanya anava a reconèixer la independència d'Eslovènia i que per tant ja som independents, doncs ja haguérem llegit ahir en aquesta portada. Els mitjans són molt poc importants en aquests processos, molt poc. El que no vol dir que no s'hagin de reforçar els mitjans, i en aquest sentit són molt clars sempre. Jo crec que els que ens doneu suport a VilaWeb, que ja us he donat les gràcies abans, els que donen suport a la Veu del País Valencià, que donen suport a tota la gent que dona suport al màxim possible a mitjans, accelera el procés, evidentment. Si tenim mitjans propis nostres, potents, accelerem el procés, però els mitjans no poden frenar el procés, no tenen la capacitat d'això, i per sort internet ho ha desmuntat tot. El Twitter avui fa més faena que un diari, molta més. Tinguem 2 paraules i se us ha d'acabar perquè no s'estarà aquí una rapa. Jo tinc que estar demà a les 11. Fes? No quedes. Jo tenia uns dubtes de tipus pràctic, estic seguint el procés molt apassionament i vaig estar a la diada. Vaig veure que era un tema familiar, totalment alegre, i la major part de les notícies que s'han donat coincidís amb el que vaig veure jo. I jo el que me pregunto, perquè he vist molts articles de com era el procés abans, però bé, suposem que arribem el dia que fem el referèndum, siga legal o il·legal, es vota, tota la comunitat internacional veu que es guanya. Hem d'esperar d'Espanya, tenint en compte que és una democràcia turca, que s'edisca fàcilment tots els documents d'hisenda, transferències, domicilacions bancàries, que se senten en un lloc i comencen a pactar. És possible que faci una política de terra cremada, sabotatge, ja no dic d'exèrcit, perquè avui dia se pot fer molt de mal sense exèrcit. Deixar casar els ocupats, faria falta un nou capità collons, com en el 34. Com es veu això? Hi ha alguna cosa a pensar en aquesta postura de desobediència espanyola? El govern i el Parlament de Catalunya, fins ara, tots els passos que han donat ho han fet perfecte. Votació de l'anterior Parlament proposant una declaració de sobirania, dissolució del Parlament, convocatòria d'unes eleccions a les quals els partits ja es presenten amb la proposta de declarar la sobirania en el programa electoral, de manera que l'elector no pot sentir-se enganyat. Guanyen massivament aquestes eleccions, proposen una declaració de sobirania, proposen una llei electoral, un Consell de la Transició, etc. Fins ara, tots els passos s'han fet molt bé. Ho estan fent bé. I això inclou tots els preparatius que s'han de tindre perquè la llum no se'n vaja, perquè tot això s'està fent i s'està fent bé. D'Espanya, jo tinc una opinió que no m'atrevo a expressar-la. L'expressaré i els que estan mirant el vídeo, si m'equivoquen, no em facin cas perquè és pur olfacte. Jo tinc la sensació de que al final Espanya cedirà, perquè no està en condicions d'aguantar la pressió europea. Avui a VilaWeb publiquem un document molt interessant d'un dels principals assessors del ministre d'Economia d'Alemanya, que diu una cosa molt important. Diu: la independència de Catalunya resol un problema. No el crea, el resol. Jo, avui és divendres, el dimecres vaig sopar amb un important funcionari
un grup de periodistes vam sopar amb un molt important funcionari de la Comissió Europea. Va ser claríssim, contundent i rotund. No direm res fins que no toque. Però Europa de cap manera contempla la possibilitat de que Catalunya se'n vagi de la Unió Europea. De cap manera. No només això, sinó que fem coses. N'hi ha un port. Els xinos han construït, una empresa diu Huntington, ha construït un megaport a Barcelona en un any, increïble, absolutament increïble, que la fase preparatòria, que és la que ara n'hi ha, s'han gastat 500 milions d'euros. La fase final són tants milions d'euros que no sé ni calcular quants milions són. I aquest port necessitava 10 quilòmetres de via, que l'estat espanyol es negava a construir, quan ja estava el port construït. La Generalitat no podia construir-la i li va dir clarament als xinos no podem construir-la. I els xinos van dir tranquil, ja cridarà el meu jefe. I va cridar. El jefe va cridar. Però a qui va cridar? Va cridar a Brussel·les, no a Madrid. Va cridar a Brussel·les i va dir necessite 10 quilòmetres de via. I aquests 10 quilòmetres de via els ha pagat la Unió Europea. Perquè la Unió Europea i la Xina, després de fer molts anàlisis, han decidit que el port de Barcelona i el del Pireu, però per la zona oriental, són els ports d'entrada de tota la manufactura xina a Europa. I per tant, tot això, Europa ja sap que Catalunya es pot fer independent. I ahí està el tema. No deixaran que tots aquests interessos desapareguen de la nit al matí per una actuació espanyola irresponsable. I Europa té moltes armes per collar Espanya, moltes. De fet, mireu el que ha passat en Kosovo. Kosovo i Sèrbia, això sí que és un conflicte seriós. Allà es maten, No és dir la pau, no, allà es maten. I Kosovo i Sèrbia s'han donat la mà, forçats per la Unió Europea. Per què? Perquè la Unió Europea té una forma molt clara de forçar les situacions. I per tant, insistisc, és possible que Espanya acabi cedint. Si Europa l'apreta més del que l'està apretant, que ja l'està apretant. Però fins i tot si això no passa, es proclama la independència i Espanya va a la seua. Bueno, és que això està molt explicat. Les convencions de Viena i tot ja ho expliquen. Quan tu proclames la independència has de fer dues coses. Una, anar a la Cort Internacional de l'Haia i presentar el teu cas. I guanyar-lo. Perquè a partir d'ahir, primera, quan proclames la independència, el primer que passarà és que començaran a haver països que te reconeixeran la independència. I Espanya hi tindrà un problema, perquè ja n'hi ha uns quants que ja saben que ho diran immediatament. Per tant, ahir Espanya començarà a tindre un problema. Però, en qualsevol cas, tu vas a l'Haia i demanes que el tribunal te reconega. Però has de fer una segona cosa, que és controlar efectivament el territori. I això sí que és molt important, i a mi m'agrada posar una altra anècdota. Lituània es va proclamar independent el 89, si no recorde mal, o el 90, però no va ser fins després del cop d'estat a la Unió Soviètica que aquesta independència va ser reconeguda per tots els països i per tant efectiva. Com recordareu, el cop d'estat era a l'agost, per tant jo estava tirant coets en Bétera, no estava en la meva feina, i quan passa el cop d'estat jo el primer que faig és intentar entrar als països bàltics. En aquella època no n'hi havia mòbils ni WhatsApp, no teníem ni idea del que estava passant allà dins, res, ni idea, i jo vaig optar per anar a Varsòvia i esperar a veure de quina manera podia entrar. Vaig aconseguir pujar el primer avió que anava, avioneta, era una cosa minúscula, que anava de Varsòvia a Vilnius. No sabíem què n'hi havia allà dins. Aterrem, i per al nostre espant hi havia el KGB. No he vist mai tan poques ganes de baixar de l'avioneta. Baixa tu, baixa tu. Home, si t'havien de disparar, que disparen a l'altre, no? Si ja veus que la cosa es complica, ja no baixes. Bé, el cas és que al final el caos era tan monumental, era tan gran, que el KGB ens deixa passar. Encara no sé com, però ens deixa passar. I quan ixes de l'aeroport, en el moment que ixes s'obre la porta, em trobo una taula d'estes i dos tios en la bandera lituana. 2, 3, 1, no me'n recordo. La bandera lituana, i diuen, frontera de Lituània. Dic, home,
KGB, eixos són russos. Dic, no, ja estic d'acord. De fet, guarde com una relíquia, jo tinc el visat número 9. Soc la persona número 9 que ha entrat a Lituània, van fer un visat a mà, com aquella hora, tal i qual i amunt i avall. Eixa gent estava exercint el control del territori. I això és el que la Generalitat haurà de fer. La Generalitat haurà d'anar a la delegació del govern espanyol i haurà de dir, senyora de Llanos, té dues opcions. Si vol, la portem al TGV i se'n va a Madrid. Si vol quedar-se, cap problema, però de l'edifici no podrà eixir fins que el seu govern m'ho reconega. Què vol? Entrepans, sàndwiches, el que vulgui, ja l'anirem alimentant, però vostè d'ací no ix. I si l'alcalde de Mataró veu un cotxe de la Guàrdia Civil, ha de cridar als Mossos i dir, n'hi ha uns tios armats així que hauríeu de detindre. I els Mossos van allà i detenen a la Guàrdia Civil. Catalunya haurà d'exercir el control del territori i ho farà. Ja està, és el que ha fet tothom, és que no és tan difícil, és el que ha fet tothom. Per tant, Espanya pot optar per una via o per l'altra. Si opta per la via dura, passaran coses molt divertides, perquè les convencions de Viena expliquen les convencions de Viena són 7 convencions que expliquen com et fas independent, i per tant diuen, el deute, com es negocia, això és un divorci. Diu, els mobles, com els repartim? Jo vull la tele, jo vull el sofà, jo vull... Doncs això mateix, jo tinc 12 avions a reacció, te'n toquen 3, no, jo no el vull, dona'm una caixa de piruletes, no sé què, tal. Això s'ha de negociar. I està estipulat pels tractats de Viena com es negocia això. Si Espanya diu, jo no vull negociar això, el deute tot per tu, per exemple. Catalunya comença amb deute zero. I Espanya és el casca tot d'allà, per exemple. Vull dir que realment, i quan diuen barbaritats d'estes que diuen no, vos traurem de la Unió Europea, a part que no mos trauran de la Unió Europea, però per on pensen eixir ells? És a dir, els camions espanyols, per on trauran? Per on els trauran? Si diuen no estareu a la Unió Europea, haureu de fer fronteres. Doncs els camions espanyols pagaran al Canari i pagaran a la Jonquera. No cal ni que treballi ningú allà, tu, anar cobrant d'Espanya. És tan absurda la posició espanyola, és tan surrealista, tan increïble, que no tindran més remei que acabar pactant. Sobretot els que no hagin parlat. De cara a les eleccions, volia preguntar-te la teva opinió respecte a les senyes d'identitat en el nacionalisme. Crec que és un element important o cal deixar-lo de banda i anar cap a aquesta conscienciació mitjançant del tema de l'espoli fiscal, anar a la cosa més pràctica, perquè molta gent al Principat el nacionalisme no té una cosa positiva, no té aquesta cosa així al País Valencià. Quan parles de nacionalisme catalanista, perquè sempre té aquesta connotació negativa, que no té una posició clara i trates d'argumentar-ho, sempre té això de tu vols convèncer, quina és l'opinió respecte a la seva identitat? Jo, la meva opinió això crec que no té la més mínima importància. Jo sóc un votant i el que jo diga no crec que li importi a ningú, no soc militant de cap partit, per tant no tinc la més mínima influència sobre aquest tema. Però crec que no és un element important les senyes d'identitat. Jo crec que sí. Jo crec que, per exemple, a Barcelona o a Catalunya el discurs econòmic es fonamenta precisament en les senyes d'identitat, però insistís, jo crec que això són les persones que condueixen els moviments polítics del país les que ho han de debatre i discutir-ho. Jo no crec que... Jo penso que el nacionalisme hauria d'aglutinar-se i decidir alguna cosa, perquè sí que ahir n'hi ha una bretxa. Jo crec que n'hi ha una gran oportunitat, una gran oportunitat. Me'n recorde fa 5 anys que així on Tinyent vaig fer una conferència que diria Obama per a valencians. A l'Olleria. Poc després de les eleccions que van elegir Obama i vaig intentar explicar algunes claus de com processos de canvi sobtats es poden aconseguir. Perquè tindre un nacionalista de president de la Generalitat és una broma comparat amb tindre un negre de president dels Estats Units. És molt més difícil, infinitament més difícil el que va aconseguir Obama. Per tant, jo crec que tenim una enorme oportunitat. Sí, jo volia que em digueres la teva opinió del que podria passar
en el cas d'una hipotètica Catalunya independent, quin reflex podria tindre en el País Basc, per exemple, i en Galícia, i si podria encara remoure més coses. Deixa per un costat. I una segona, si em permeteu també, i més de cara com a valencians, que encara m'interessa més, seria, n'hi hauria el tema de la doble nacionalitat. Passaria com a Alemanya, per exemple, quan estaven les dues fronteres, que un alemany de l'est, només per passar a l'altre costat, ja obtenia l'Alemanya federal, ja li donava directament el passaport alemany. Això, què saps tu que es mous en... Donava el passaport alemany i 100 marcs. Imagina't. Aleshores, això, que hauria alguna possibilitat, has sentit alguna cosa? Els valencians hauríem de forçar... Sobre el tema del País Basc i Galícia, jo tinc la sensació de que, és a dir, com he dit a l'inici, això serà com Cuba i Filipines, i per tant la sensació de desconcert de l'Estat a lo millor l'aprofitaran altres també, no? A lo millor nosaltres també. Però bueno, jo no ho sé, jo crec que el País Basc està tornant a la situació preacord de Vergara. Si recordeu el famós acord de Vergara que va acabar amb el carlisme, la frontera oficial estava en el Bidasoa, però la duana estava en l'Ebre. El País Basc oficialment era Espanya, però en la pràctica no ho era. I a més tenia la frontera porosa amb el País Basc del Nord. És després de l'acord de Vergara de 1800 no sé quan, que la duana es mou al Bidasoa. Jo crec que estem en la mateixa situació. El País Basc, ara, de fet, és un país independent. Excepte... Per esta. Clar. I n'hi ha una explicació claríssima. Compareu l'atur al País Basc i Navarra, que és el mateix, amb l'atur al conjunt de l'Ebre. Sí, però compareu l'atur allà i l'atur així. Ja veureu quina explicació n'hi ha, sinó que són dos sistemes diferents. No, clar. Però per això dic que, és a dir, ells de facto ja són un país independent. L'únic que no tenen... Bueno, això per un costat. Pel que fa als valencians... Perdó. Pel que fa als valencians, home, alguns ja hem plantejat seriosament, per escrit i documentadament, mesures que jo crec que la República Catalana ha de prendre. Primer tema que a mi em sembla molt important. L'Estat no és la nació. Quan jo era molt jove, vaja, quan era un crio, en una d'aquelles excursions a la muntanya per adoctrinar-nos, una persona que es diu Amparotent em va dir: l'Estat i la nació no és el mateix. El teu estat és Espanya, però tu nacionalment eres valencià. I jo, que tenia 14 anys, allò va ser una bomba. I l'estat i la nació tampoc serà el mateix ara. N'hi haurà un estat català d'Alcanar a la Jonquera, però per a molts catalans i per a molts valencians la nació seguirà sent de Salses a Guardamar. I per tant s'haurem d'acostumar a això. De fet, n'hi haurà dos estats catalans, perquè Andorra ja és un estat català. I això prefigura un futur. Jo sempre dic, Catalunya serà el segon estat català, però després vindrà un tercer, que ja veurem si són les illes, si són i un quart, i no sé què, i al final això respon també a una estructura molt profunda del nostre país, que sempre ha estat un país confederal. Per tant, podem imaginar per ahir un tal. Ara, dit això, el que sí que és veritat és que Andorra és un país molt xicotet, que ha fet coses molt importants. Quan tu sents el cap d'Andorra dir en la tribuna de l'ONU que parla en la llengua d'Ausiàs Marc, poca broma, aquell discurs que recordareu, poca broma. Però la veritat és que Andorra és minúscula. Catalunya independent és un vot molt gran. I per tant, jo defense que la Catalunya independent ha de ser responsable, ha de ser conscient de la responsabilitat que té per a la resta de la cultura catalana o de la nació catalana, digueu com vulgueu cada un. I jo crec que n'hi ha mesures que molts països europeus apliquen i que Catalunya ha d'aplicar. Una, per exemple, per mi claríssima, i que ja ha estat comentada bastament, el tema del passaport.
l'opció de que pugui haver doble nacionalitat. La República Catalana, ningú a la República Catalana negarà el dret dels espanyols que vulguin ser-ho a Catalunya a tindre la doble nacionalitat. Això no ho negarà ningú. En justa reciprocitat, Espanya no tindrà més remei que acceptar que puguen haver espanyols que vulguin tindre una doble nacionalitat també com a catalana. I quins han de ser estos? Jo crec que és tan senzill com que la Constitució diga qualsevol ciutadà del País Valencià, de les Illes o de la Franja de Ponent que ho vulgui i ho desitge té dret a tindre la nacionalitat catalana en règim de doble nacionalitat. Entre altres coses, quan te para la Guàrdia Civil en la rotonda, traure un passaport o l'altre pot marcar la diferència. Això una, i més coses, però jo crec que això és una. Però jo inclús aniria més enllà. N'hi ha estats, per exemple, la República d'Irlanda accepta que una persona de la Irlanda del Nord britànica sigui elegible com a diputat de la República. Gerry Adams viu a Belfast i és ciutadà britànic i en canvi és diputat irlandès, perquè la nació i l'estat no és el mateix. Per tant, jo crec que mesures d'aquest estil hauran d'aplicar-se tantes com sigui possible. Evidentment, des del punt de vista cultural ni te ho explica. És a dir, el fet que Catalunya siga una república culturalment catalana pot significar un vot impressionant en termes de polítiques culturals, de mercat cultural, de marc de comunicació. Això pot ser un salt endavant enorme, no? I per tant, tot això jo crec que se li ha d'exigir a Catalunya que ho faci. El que no podem tolerar és que Catalunya es faci independent i oblide la resta de la cultura catalana. I jo crec que això estem en disposició de fer-ho, ara, perquè n'hi ha una consciència de que això haurà de tirar per ahir, bastant estesa ara mateix ja a Catalunya. Ja m'han avisat que estem al temps. Jo crec que ho haurem de deixar gastar, perquè si no, no se farà estar d'encarregar. Bueno, això, ho hem de deixar, moltes gràcies per haver vingut i, no sé, en alguna altra ocasió el tornarem a convidar. No sé, igual d'ací 2 anys, quan tornes a vindre ja ho tinguem això més clar. No, igual no, segur. Gràcies a tots.